Costa Brava, on encara cuegen els efectes del temporal Glòria de la setmana passada. Torroella de Montgrí, al Baix Empordà, és un dels municipis que encara pateix talls d'aigua després del pas de la borrasca. Així que hi anem ara mateix, en directe, amb els nostres companys de televisió de la Costa Brava, amb la Jèssica Martí i en Xavier Martí. Molt bon dia, companys. Hola, bon dia. Doncs sí, aquí a Torroella de Montgrí és un dels municipis més afectats pel pas de la borrasca Glòria al Baix Empordà, un dels que té més danys, i bona part d'aquests danys, dels diners que costarà reparar aquests danys, estan centrats en la planta potabilitzadora. Una planta potabilitzadora que ara mateix ha deixat encara sense aigua potable el municipi de Torroella de Montgrí. No és l'únic d'aquí la zona del Baix Ter, n'hi ha d'altres pobles més petits que tampoc tenen aigua potable, i ara estem al despatx de l'alcalde Jordi Colomí, amb qui anirem, li preguntarem per la situació en aquests moments de l'aigua potable al municipi. Bon dia. Hola, molt bon dia. Sí, doncs realment va ser una avaria greu. Aquest cap de setmana, entre el dissabte i el diumenge, hem pogut començar a fer anar un altre cop la maquinària de la planta potabilitzadora. Ara estem en proves, va tot força manual, però sembla ser que les primeres proves són positives, i si tot continua igual, doncs en els propers dies creiem que ja tindrem aigua potable. Què suposa el fet de no tenir aigua potable? Perquè diguéssim que les cases tenen aigua corrent, el que passa que no la poden fer servir per beure. Sí, aquest és el gran problema, que no la pots fer servir per beure, i en principi tampoc no l'hauríem de fer servir per cuinar. Cal recordar també, però, que el tractament que fem en l'aigua de sortida cap als dipòsits és amb clor, per tant sí que matem, diguem, totes les bactèries, qualsevol dels elements que poguessin generar algun tipus de problema a la salut pública, però que el problema que tenim és de terbolesa, no? Com que no tenim els mínims exigits per la legislació de la Generalitat, doncs no la podem considerar potable perquè té terbolesa. Però també pensem, i el que ens estan dient els tècnics, és que tampoc s'alarmi la gent si han cuinat o han begut, perquè tampoc passaria en principi res. En principi aquesta qüestió s'hauria de solucionar en els propers dies. Penso que es va reunir vostè amb membres de tècnics de Sorea, que és l'empresa subministradora, i en una o dues setmanes vau calcular que podria estar solucionat provisionalment, perquè les obres a la planta potabilitzadora seran bastant més costoses. Sí, no, a veure, nosaltres estem intentant escurçar al màxim els terminis. Hem de dir que l'empresa